una ciutat com Barcelona, que ha fet una transformació urbanística espectacular, amb els Jocs Olímpics i després amb el Fòrum de les Cultures, no? Pues te n'adones que hi ha altres maneres de fer les coses. Durant tots aquests anys s'ha requalificat tot el terreny, des de l'Hospital del Mar fins al Besòs, i pisos propietat de l'Ajuntament, habitatges propietat de l'Ajuntament de Barcelona, n'hi ha poquíssims, poquíssims. No? No hem sigut capaços de fer un parc d'habitatge públic de lloguer a bon preu. No? I hem vingut a veure aquesta corporació, que és una corporació que es dedica, sobretot d'una manera molt especial des del 2003, a fer i a restaurar pisos per posar-los a lloguer a la gent, restaurar zones, fer-ho en col·laboració, a més, amb la gent d'una manera molt estreta i escoltant molt en els veïns que hi han de venir a viure, i fent una altra cosa que és molt important, buscant un partenariat públic-privat. El propi Ajuntament de Nova York hi posa una quantitat important de diners, més o menys la meitat, 8 bilions de dòlars, i al mateix temps hi ha la iniciativa privada a través de bonus que aconsegueixen aixecar uns altres 8, no? I jo crec que la lliçó d'això és que es pot fer a través d'un partenariat, no? Que sobretot ells el fan d'una manera molt estreta, amb bancs i també amb cooperatives i amb entitats, pues, que es dediquen a construir pisos, no? Jo crec que aquesta és l'aposta que hem de fer de futur, no? Que és una aposta de buscar la manera de que hi hagi aquest partenariat públic-privat que ens permeti tenir diners per posar habitatge a l'abast de la gent.